Això ho fas? Això ho faig. Ostres. Mira, jo no, Jo ja no, M'he cremat només una vegada a la vida, jo. 4 hores mirant peixets amb el cul en l'aire, que també t'he dit. Com una gamba rostida, bàsicament. Una bona hidratació. Sí, sobretot. Hidratar, interna i externa. Exacte. Que passa que la pell té memòria. Exacte. Que al final, tard o d'hora, pot tornar a reaparèixer la taca. La crema que em poso és més greixosa i em provoca grans. Noietes, Què tal? Bon dia. què tal? Bon dia. Què, hi heu anat a la platja? Ai, sí. Vàries vegades, sí. Ui, moltes, A mi m'encanta. Però jo vaig començar al maig, Ah, sí que vas aviat, tu. Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. I res, suposo que taques cremades, hi han fet alguna cremada aquest any. A la farmàcia n'hem vist vàries, sí. Però i de fortes i greus, Sí. Estaria bé però explicar una mica què són els fototips, per explicar a la gent per què es cremen i per què no es cremen, i quin fototip tenen, i per què es poden cremar més i per què es poden cremar menys. Sí, el fototip és la manera com la nostra pell es crema. Llavors, segons com tenim el fototip, és a dir, de quin color tenim la pell, el cabell o els ulls, ens cremem amb més o menys facilitat. Sí. Hi ha del fototip 1 al fototip 6. Vale. De pells molt claretes, ulls molt clars, cabell molt clar, fins a pells molt fosques, Vale. que es broncegen, bueno... Sí, series un 3, per exemple, no? O alguna cosa així. Jo sé que a simple vista diria que la Laura s'ha cremat i l'Anna poder no tant. No, jo no m'he Jo cremat, un parell o 3 de cops. Una vegada vaig anar a Tailàndia, em vaig cremar tot el front, tota la pell anava caient. M'he cremat només una vegada a la vida, jo. Una. No sé si creure-me, només una. No, t'ho juro. Sí, t'ho juro. Estava... No, aquest jove. Bueno, no, ho farem bé, No. Sí que és veritat, estàvem a Filipines, que allà l'UV és molt més elevat, i, bueno, vaig tenir la grandíssima idea d'anar a fer snorkel durant no sé quantes hores i et vas oblidar la crema. Bueno, és que no vaig ni pensar-hi, o sigui, i quin greu, perquè és que cada dia a la farmàcia dic que s'ha de posar crema de sol. No, vaig veure així. Clar, imagineu-vos, 4 hores mirant peixets, però clar, jo... I allà que n'hi ha molts, a més... Amb el cul en l'aire, que també t'he dit, saps? Bueno, vaig arribar a una cremada, no em podia anar sense banyador? No. Però clar, era com... O sigui, jo sempre estava com boca avall, no? Mirant com cap a l'aigua, i clar, tota la part de darrere del meu cos sempre estava com... Sí, clar, els peixos estan a sota. Exacte, els peixos, sí. Que llavors et miraves del mirall i hi havia una part i l'altra part. Sí, no. Ui, però va ser molt grossa, Ui, va ser molt grossa, No, quin mal, No, ja està. Jo us he de dir que m'he cremat vegades, però soc més de pell morena i em costa més cremar-me. Ara, no et puc dir quin fototip soc. No sabria dir-ho. Bueno. Un 3, un 4, no? Sí, possiblement. És igual, perquè l'important és posar-se crema de sol total. El que sí em surten taques a la pell. A veure, parlem de les taques. A vegades diuen que en casa de herrero, cuchillo de palo. Llavors, solo sortir sense crema solar no s'ha de fer. No s'ha de fer. Això ho fas? Això ho faig. Ostres. Mira, jo no, Jo ja no, Jo ho faig. Clar, al final el sol estimula la producció de melanina. Sí, si tu no et poses crema, la melanina va on vol i a vegades fa cúmuls, que és el que són les taques. Exacte. Que a vegades poden ser problemes més greus com melasma i coses així. Exacte. Llavors, clar, si tu et poses una bona protecció, tens un to més homogeni, quedes més bé. I et dura més, és més durader... Bueno, quedes més bé i per salut, també. Clar, o sigui, més estètic i de salut. Sí. És amb un to una mica més agradable, no com una gamba rostida, bàsicament. Aquesta famosa pregunta de que si em poso crema de solar no em posaré moreno, què diem de tot això? No, la crema solar el que fa és protegir-te. El bronzejat és una reacció de defensa que té el teu cos. Comença a produir un pigment que el que fa és, que és la melanina, que el que fa és com protegir-te d'aquestes radiacions solars. Aleshores, posar-te un protector no evita
En cap cas Ah. que et posis morena. Exacte. Al Només contrari, protegeix. evita que et surtin taques, arrugues, dany celular i altres problemes més greus. Sí, sí. A part de que el moreno ha de ser progressiu, no ha de ser, vaig un dia 5 hores a la platja, no em poso crema i així em quedo moreno. Clar, és que no. Tenim un problema avui en dia, que és que la gent estem tots tancats en habitacions i quan ens exposem sortim tots com gambes i radiem i tot. Clar, és que també hi ha una... Sí. Tal qual. És així, és així. Clar, hi ha d'haver una preparació de la pell. Sí, també recomana anar-te exposant a poc, mica. Sí, perquè la teva pell s'acumula... Per això vas començar al maig, tu, no? Anant a la platja. Exacte. Tot pensat, Tot pensat. Tot pensat. Vale. No, és important. Està bé. Jo encara no hi he anat, o sigui que... No hi has anat? No hi he anat a la platja, no hi he anat. No soc de mar, eh? Ets de mar. Bueno, està bé. I com podem saber si tenim una al·lèrgia solar? Bueno, normalment l'al·lèrgia, tal com diu la paraula, són aquestes reaccions que són més de tema picor, poden sortir uns granets, erupcions, exacte. Per tant, l'al·lèrgia sol ser més tirant cap aquí. Vale. Perquè hi ha molta gent que ja diu és que tinc al·lèrgia al sol. Abans s'ha de saber segur si tens al·lèrgia al sol o no en tens. Clar, a vegades pot ser degut a això que dèiem que passem de 0 a 100 i llavors estàs tancat a l'oficina tot el dia, vas a la platja moltes hores i et surt un envermelliment, una irritació puntual, aïllada, i ja està. Ara bé, si tu tens una pell molt fràgil o estàs sota alguna medicació potser fotosensibilitzant i de més, clar, llavors has d'anar més alerta de que no aparegui aquesta al·lèrgia o que no hi hagi més problemes de base degut a la situació d'aquell moment o a la pell de cadascú. Vale. I després de l'estiu, vosaltres creieu que les taques desapareixen, segueixen? Depèn de la taca i depèn de la persona. El que passa que la pell té memòria. Exacte. Vull dir que al final, tard o d'hora, pot tornar a reaparèixer la taca, amb més o menys intensitat. Llavors sempre s'ha de protegir tot l'any. Vale, per tant, sempre és bo anar a la platja amb una gorra, unes bones ulleres... Sí, la protecció solar no només... Alguna camisa d'aquestes d'allí. Sí, la protecció solar no només és la crema de sol, sinó totes les altres... Sí, la gorra és un bàsic, Jo no puc anar sense... Vas amb gorra a la platja? Sí. Ai, veus, jo no. Ostres. Buah, és que no puc, si no m'agafa un mal de cap que... Vale. Hi ha gent que va a la platja amb joies i amb tot. Amb joies. Gorra, joies... Ah, d'acord. Joies. Sí, amb joies. Com el Cartier a la platja. Sí. Així directament. No. Però es pot mullar. Jo no en tinc. O no? No, sí. Ja arribem molt lluny. No sé si els agafa una insolació al Cartier, llavors tindran un problema. Sortirà car. Bueno, doncs tenim una mena de mites, una mena els de sempre. La crema que em poso és més greixosa i em provoca grans. No necessàriament. En el sol, quan l'exposo al sol. Clar. Això és veritat? Perquè hi ha gent que diu no em vull posar crema perquè llavors em queda la pell molt greixosa o dona'm una de més fluida perquè em provoca grans. Clar, és que segurament potser no has agafat una crema amb la textura que et toca per al teu tipus de pell. És a dir, si tens una pell acneica o mixta o grassa o seca, necessites una textura o una altra. I també és veritat que una pell mixta en algun moment pot estar més seca i necessitar un tipus de textura i en un altre moment pot estar més grassa i un altre, i que sigui diferent. Vull dir, no sempre ha de ser la mateixa i no sempre t'ha d'anar bé la mateixa textura. Llavors, si tu encertes la bona, no t'ha de provocar cap acné ni cap problema, al contrari. I les pautes una mica per dir si ens cremem què és el que hem de fer, què és el que primerament hem d'anar a buscar a la farmàcia o a casa si ho tenim. Què recomanaríem a la gent quan es crema? Una bona hidratació. Sí, sobretot. Sí, tant d'aigua com de crema. Sí. Hidratar interna i externa. Exacte. Sí, perquè la cremada al cap i a la fi és la pell, és veritat que s'ha cremat, però també hi haurà altres conseqüències. Llavors un bon after sun, una bona aloe vera, una bona crema hidratant, no cal que sigui cap d'aquestes dues i prou. Ara m'has donat una idea. After sun o aloe vera? Depèn de la marca. A vegades els aloe veres són amb perfums o més alcohòlics i poden
deixar la pell una mica tibant. Sí. En canvi, els After Suns... Sí, solen tenir altres productes o altra combinació de productes que t'ajuden tant a hidratar com a calmar, com a la recuperació i regeneració cel·lular. Sí, l'altra idea que se m'acudeix és l'omega 7, que també es pot prendre. L'omega 7 és un suplement que és molt important. Avui en dia realment ajuda a la regeneració i de manera interna. És una substància molt innòcua, la veritat és que sí, i funciona molt bé. La gent que comença a prendre-ho està, sobretot senyores en edat de periomenopàusia, funciona bé, inclús pel tema solars, també. Sembla que l'únic problema que hi ha una mica és així amb anticoagulants. Vale. Tipus Sintrom i així, crec que és l'únic. Vale. De medicaments. Bueno, una recomanació tradicional. Sí. D'això. Vale. Llavors hem de tenir molt, molt clar que la pell té memòria, que això a vegades se'ns passa a tots per alt i que ens hem de prevenir una mica del sol. Jo la primera, Sí. Que crema cada dia. Sí. Us m'heu posat avui? Pel carrer ens hem de posar crema? Jo cada dia me'n poso, sí. Ai, jo ho he pensat, Jo, evidentment, no. Jo ara vaig amb l'estic. Amb l'estic. Doncs posa'm una mica ara que te'l posem, que no li surtin taques. No fos cas. Vale. Seguim fent el cafè. Fins una altra. Gràcies. Merci.